som l'Àlex i el Navas i amb els nostres companys vam presentar el treball que estem fent sobre l'aigua i el seu consum. Per ser som del curs de segon de la classe optativa de Medi Ambient de l'Institut Berenguer d'Entenci. L'aigua és un recurs imprescindible per a la supervivència humana. L'aigua és necessària per cuinar, per la higiene i per la hidratació. És essencial per a tots els ecosistemes. A més, és un element clau per la salut humana, agricultura i indústria. El nostre cos està format per aigua. Tenim un 62% d'aigua al nostre cos. Cada persona utilitza entre 2 o 3 litres per fer aliments i netejar plats. Podríem viure sense aigua? No, perquè ens moriríem i aquest món deixaria d'estar poblat. S'acabarà, sí, un dia s'acabarà i nosaltres deixarem, a mesura que no la tinguem, deixarem d'existir, ja que ens deshidratarem. Si no canviem els nostres hàbits, aproximadament s'acabará entre 2025 y 2050. Ahora hablaremos de una de las acciones más habituales respecto al agua. Si vosotros tenéis un vaso con pintura, aceite o cualquier producto, ¿dónde lo tiraríais? Pues la mayoría de las personas lo tiraríais por el desagüe del grifo o por el váter. Y eso trae una consecuencia. ¿Sabes dónde va a parar? Pues esos químicos van a parar en el mar. Y eso provoca que muchos animales acuáticos mueran porque no pueden respirar. Actualmente muchos ayuntamientos están poniendo depuradoras respecto a esos químicos. Y ahora que lo sabéis, transmitir este mensaje a otras personas. Jo vaig fer una investigació per a veure quanta aigua es gastava trentant-me les mans amb l'aixeta tota l'estona oberta i quanta aigua es gastava tancant l'aixeta només quan m'ensaonava. Ara em rentaré les mans tenint tota l'estona l'aixeta oberta i a veure després mesuraré quanta aigua gasta. Ja. Ara elles, com tenim un tap, ho agafaran amb un got i ho posaran en una bossa. Ara me la rentaré tancant l'aixeta quan em vagi a posar. Ja. Avui jo i l'Oriol us ensenyarem com estalviar aigua molt fàcil. Primer tenim d'apretar 10 segons l'aixeta sense l'airejador i després amb l'airejador apretem un altre 10 segons i veurem quanta aigua hem estalviat. Ara faré la mesura sense l'airejador. Uy, esto gasta mucho. Ja. Farem el mateix, però utilitzant l'airejador. Ya. Hoy os hemos enseñado cómo ahorrar agua, por eso queremos que os planteéis algunas preguntas. Cuando os lavéis las manos, ¿dejáis el grifo abierto? ¿Cuántos litros gastáis cuando os bañáis? Y cuando utilizáis la lavadora, la secadora y cuando limpiáis los platos, se gasta más de lo que vosotros pensáis. Por eso hemos hecho este vídeo, porque todos vosotros os deis cuenta que gastáis menos agua. L'aigua és imprescindible per la supervivència humana. Una de les accions més habituals és deixar les aixetes obertes i tirar químics per els desaigües que van a parar al mar. Penseu abans de fer-ho
Penseu que si acaba l'aigua el planeta morirà.